Una dona volia escriure un llibre llarg i enginyós. Va comprar molts fulls de paper. 50 llapis nous. I una maquineta de fer punta molt esmolada. Des d'aquell moment, el seu marit i els seus fills haurien de parlar molt baixet i caminar de puntetes, perquè la dona volia començar el seu llibre de seguida. Va posar a punt els papers. Agafar un llapis i va començar a traure punta mentre rumiava la primera frase. Va agafar un altre llapis i va començar a fer-li punta mentre continuava rumiant la primera frase. Va agafar un tercer llapis i li va fer punta mentre continuava rumiant la primera frase. Va fer punta als 50 llapis fins a gastar-los del tot. Després va fer punta a 6.512 llapis més. Va tardar al voltant de 3 setmanes en fer-ho i encara no havia aconseguit escriure la primera frase. Però ja era campiona en fer punta als llapis. Fins i tot va eixir als diaris.